anècdotes de la història. L'església parroquial de Sant Bartomeu i Santa Tecla és un dels edificis històrics més importants de la vila de Sitges. Data del segle XVII, encara que s'hi han realitzat una sèrie de modificacions a posteriori. La seva figura, clarament asimètrica, en un turó que presideix la platja de Sitges, és una de les seves imatges més emblemàtiques. Es tracta d'un temple barroc de tres naus amb volta de punt rodó, reforçada per nervadures. Aquesta església és del segle XVII i se situa en el mateix lloc que ja havia acollit dues esglésies anteriors. El nom de Sitges ve de Sitge, de procedència preromana, que vol dir clot, fondo, dipòsit de grans. El Palau Maricel va ser construït el 1910 per encàrrec del milionari nord-americà Charles Turing. Actualment, els salons del Palau Maricel i les seves terrasses decorades amb ceràmica popular s'utilitzen per fer recepcions, congressos i, com avui, casaments. La residència i l'estudi de Santiago Rusiñol i el temple del seu ideari d'art total acull una important col·lecció de pintura de Rusiñol i dels artistes que, com ell, preconitzaven un art modern. Santiago Rusiñol va arribar aquí a Sitges i va obrir Sitges cap a la vessant cultural, no? I aquí es van organitzar festes modernistes importants, aquí va venir molts intel·lectuals del moment, Emilio Pardo Bazán, Rubén Darío, Àngel Maragall, Joan Maragall, Àngel Ganivet... Bueno, va ser un nucli important de trobada d'intel·lectuals en tota una època, no? Sitges és molt més que platges de sorra fina i un extens mar que podem caminar fins on abasta la nostra vista. Tot i això, no m'hi puc estar. Gaudeixo d'una caminada del Passeig Nou, on l'any 1931 es van construir tres edificis de planta baixa. El que estava més a prop de l'església, coneguda mundialment com la Punta, i al costat de la Pineda, que un temporal va arrasar, es trobava el primer d'aquests, conegut com el Brollador, per tenir un petit sortidor en el seu interior en forma circular. Posteriorment, va passar a ser la prestigiosa Orxateria Valenciana. Avui m'hi puc cruspir una de les famoses paelles del Garraf. Sorra, mar, platja, turistes i també història. Història com la del restaurant Pícnic, el nom del qual prové d'una pel·lícula, Pícnic, que entre l'any 1955 i 1956 estava molt de moda i li agradava el seu propietari, Josep Maria Matas Barceló. Per aquest motiu va decidir canviar-li el nom al local, es deia Orxateria Valenciana, per restaurant Pícnic, per la famosa pel·lícula de Quim Novak. M'allotja un dels hotels amb més tradició de Sitges, una vila, al seu torn, de tradició hotelera. M'expliquen que va ser construït ex processo l'any 1916, ja que fins aleshores no existia cap hotel pròpiament dit. A punt de complir 100 anys, l'hotel conserva la seva millor característica, la ubicació. De fet, la història de Sitges, pues, no sé com podeu veure, allà a l'església hi ha els espigons, pues, tenen aproximadament un centenar d'anys abans d'excavar allà, i l'aigua arribava fins a sota l'església. Si veieu la paret de sota l'església, a sota d'allà, si aneu després passejant, veureu que les barques amarraven allà. O sigui que l'aigua tocava l'església. O sigui, és molt curiós. O sigui, i després van anar fent els espigons, doncs, perquè per efectes de canvi climàtic podem parlar, però fa 100 anys, doncs els espigons han ajudat a que hi vagi mantenint la sorra, perquè si no se l'emportaven. Situat al cor del poble, l'hotel Súbura Sitges ofereix una immillorable ubicació, confort, servei i ambient familiar. Al costat del famós carrer del Pecat, al centre històric i comercial, davant del mar, al costat de les principals platges, participant de l'ambient i l'encant de la gent de Sitges, aquest és el privilegiat lloc en el qual podràs trobar l'hotel Súbur, que compta amb 95 habitacions distribuïdes en 5 plantes i equipades amb totes les comoditats necessàries per gaudir d'una magnífica estada.